El Club Futbol Sala Molins 99 va caure per 2-3 contra l'Alcoletge en el primer partit de l'any a la Sínia, corresponent a la jornada 15 de Tercera Nacional. Els entrenats per Juanjo Amigo van tenir la victòria a les seves mans, però no van resoldre i ho van acabar pagant. La primera meitat va ser més aviat ensupida, amb poques ocasions de gol. Tots dos equips pressionaven bé i els costava trenar jugades. Eric va fer alguna aturada durant els primers minuts i Rubén García ho va intentar sense sort. Poc després arribaria la millor oportunitat de l'inici del partit. Albert Victori va estavellar la pilota al pal. Tots dos equips van provar amb el joc de 5 abans d'arribar a la mitja part. En aquest context, ho va aprofitar el Molins 99. Victori, rematant una pilota al segon pal, va fer l'1-0. I amb un únic gol es va arribar a la mitja part. La segona meitat va ser més entretinguda. Poc després de la represa, l'Alcoletge va enviar una pilota al pal. Després d'una recuperació de pilota, el porter visitant va ser expulsat. Amb superioritat numèrica, el Molins va disposar de 2 ocasions de gol, però va ser la tercera quan va anotar. Miquel Navarro va fer el 2-0 amb un gran xut. Alegria per la parròquia molinenca. El Molins dominava el partit, però no va ser capaç de transformar les seves oportunitats i acabar de sentenciar. Llavors va arribar una acció clau. Marc Blaia va ser expulsat per doble targeta groga amb polèmica. El Molins 99 es va queixar. Deien que la falta era de David García i no de Blaia. Els àrbitres no ho van considerar d'aquesta manera i el van expulsar. Els visitants van aprofitar la superioritat i, de fet, es van créixer a partir d'aquest moment. Patrick Llucera va retallar distàncies. I només 3 minuts després, l'Alcoletge va empatar amb un gran gol de Carles Volvalda. En l'últim minut del partit, els visitants es van emportar la victòria en una acció molt desafortunada. Una pilota es va estavellar al pal i el rebot va tocar en el porter. 2-3. Un final molt cruel. Abans d'acabar, Àlex Sánchez Zajo va poder empatar, però no va tenir sort. Amb tot, el Molins 99 suma la segona derrota consecutiva, totes dues després de les vacances de Nadal.